Hola, hola! Jo soc la Marta, benvinguts un dimecres més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Vale, m'estic rascant tota l'estona, és que els mosquits m'han acribillat com super heavy. I com veureu, la posada en escena d'avui és super estivenca perquè en el moment en què veieu aquest vídeo serà estiu total, o sigui, l'estiu comença el 21 de juny de no sé quina manera i el 24 per un altre, pot ser per Sant Joan. Doncs bueno, quan hagi penjat aquest vídeo serà estiu de les 100 maneres possibles que pot arribar a ser estiu i estic super feliç i m'he ficat un outfit d'estiu en plan amb les bambes i tot en plan... Bueno, en fi, mireu, llibreteta on tinc apuntat, és que últimament em faig guions als vídeos. En fi, bueno, què anava a dir? Doncs avui m'agradaria recuperar una secció del canal, bueno, la secció amb la que vaig començar el canal, que és autores catalanes, o sigui, escriptores que han escrit en llengua catalana, i avui m'agradaria parlar-vos de dos llibres, de dos grans autores catalanes, de dos de les grans autores catalanes, que són la Mercè Rodoreda i la Isabel Clara Simó. I en concret us vinc a parlar de La Salvatge i de La plaça del Diamant. Per què? Doncs mira, jo vaig veure fa poc que el New York Times recomanava com a lectura d'estiu La plaça del Diamant i vaig dir, buah Marta, fa molt de temps que no fas això d'autores catalanes i tal, en plan només ho has fet un cop i vas dir que seria una secció. I vaig dir, bueno, aprofita, i com fa relativament poc m'he llegit La plaça del Diamant, però encara no l'havia ressenyada, i La Salvatge també me la vaig llegir fa uns mesos. Us n'he parlat al canal, però mai l'he ressenyada. Dic, mira, aprofites i fes aquesta secció, que pot quedar superxula. A més, són dues novel·les que tenen bastant en comú, encara que sembli que no. Les dues autores, tant la Mercè Rodoreda com la Isabel Clara Simó, són dues autores que tenen una obra molt extensa en llengua catalana i han contribuït moltíssim al que seria la literatura catalana més contemporània. I realment són dues autores que crec que han de ser com un must a la vida de tot lector. Marta motivada. Aleshores, què tenen en comú aquestes obres? Doncs, òbviament us parlaré després de cadascuna per separat. Doncs tenen en comú, i per això les vull ressenyar conjuntament en aquesta secció, que el més important és la seva trama psicològica i la psicologia dels personatges i com aquesta psicologia afecta al lector. I en aquest sentit les dues són molt potents, molt ben trobades, i les dues personatges principals són dones, d'acord? També, o sigui, estan escrites per dones, i les dues personatges principals són dones, i a més amb un perfil psicològic molt concret, molt elaborat i molt impactant. Doncs comencem amb La Salvatge. La Salvatge de la Isabel Clara Simó. En La Salvatge el que és una mena d'adaptació, una inspiració, no sé com es diu quan s'agafa com un mite i es porta una obra, bueno, sobre el mite de Pigmalió, vale? Que el Pigmalió era un xato que era escultor i es va com enamorar de l'estàtua que estava fent perquè la volia fer perfecta i la volia moldejar en plan com superobsès, i al final va demanar que, bueno, es convertís en humà, vale? En una humana, no? I tenia una obsessió molt heavy amb el que seria, sobretot, jo crec que l'important del mite, més que res, i el que té a veure amb aquesta obra, és el fet de moldejar una estàtua, una escultura, que després serà humana, com li agrada a l'escultor. És a dir, intentar esculpir a una persona com a on li agrada. I és això el que va al llibre de la Isabel Clara Simó, d'acord? Hi ha dos personatges principals, que són la Dorothy, i per un altre costat està el Simon. I doncs la Dorothy apareix un dia a la porta del senyor aquest, d'acord, a Barcelona, i la xata, bueno, la noia en concret, ve dels Estats Units, d'uns problemes, d'un assassinat del seu pare i de, bueno, tot de mogudes. Un home d'allà li diu, vale, vés a aquesta direcció de Barcelona i allà trobaràs com refugi. I apareix a casa del Joaquim Simón aquest. I el Joaquim Simón és un home així gran, jubilat, crec, o quasi, en plan, té, mira, aquí ho diu, un sexagenari ric i divorciat, en plan molt ric, i llavors decideix com que la Dorothy, que té 14 anys, quan arriba a casa seva, trobar en ella com la filla que mai ha tingut, d'acord? Però a la vegada esculpir-la com a ell li hagués agradat, d'acord? Llavors la història comença... Clar, tu no te n'adones, d'acord? O sigui, el que és bo d'aquest llibre és que tu, a poc no te n'adones de l'obsessió que va agafant el Joaquim Simón per moldejar a la Dorothy, no? I l'obsessió amorosa, però un amor bastant estrany, fins i tot desagradable, que va adquirint envers a la Dolores, i com aquesta, d'alguna manera, també agafa una dependència cap a ell, però a la vegada unes ànsies de llibertat, no? I és com a poc, no? Que al principi dius, ostres, mira, doncs vol tenir com el seu projecte, en plan que és com ja xungo, però més o menys com t'ho plantegen al principi, doncs no ho veus tan malament, perquè dius, bueno, l'adopto i així doncs la faig una dona culta, no sé què, o sigui que entra molt en el perfil d'home ric de 60 anys de Sant Gervasi o de la zona alta de Barcelona, de doncs voler culturitzar a la noia en qüestió i portar-la doncs, que té una bona educació, que amb roba bona... Clar, al principi no hi veus el problema, però a poc
això acaba esdevenint una relació i una trama psicològica bastant intensa, fins i tot en alguns punts desagradable, i al final supertràgic i quasi com de thriller, estàs com... No sé, tu com a lector vas experimentant una sèrie de sensacions al llarg de tota la novel·la bastant curioses, no? I no diré agradables perquè no són agradables, però bastant curioses i que, jolín, molt interessants. Una gran de la Isabel Clara Simó. I l'altre llibre del que us vull parlar, que segurament ja el coneixereu tots, és La plaça del diamant de Mercè Rodoreda. Ma mare em vol portar al logopeda perquè diu que no pronuncio bé les coses i té una miqueta de raó. Una obra que segurament molts de vosaltres heu llegit o teniu per casa, com és el meu cas. Aquesta edició me la vaig trobar al carrer, o sigui, està trencadíssima. Hi ha una llibreria que hi havia al meu barri fa molts anys que es deia Llibreria Cabo de Creus. I bueno, és el típic llibre que segur que molts de vosaltres també heu a casa, alguns heu llegit, altres no, us sona, segurament la trama ja la sabeu, la Colometa, la protagonista, tema guerra civil i tal, en plan... Bueno, jo crec que una mica la trama se la sap tothom, o sigui, jo com l'estava llegint tampoc gaire res em venia de nou perquè són com aquestes grans obres que sense haver-te-les llegit doncs ja saps de què van, però això no treu que no l'estic recomanant perquè l'estil de la Maria Mercè Marçal, de la Mercè Rodoreda és espectacular, o sigui, té un estil únic, té un ritme molt especial, no? O sigui, ja des de les primeres pàgines ja comences a notar aquest ritme i les seves descripcions i els seus is i les seves enumeracions i un ritme que a més és un ritme que queda molt bé amb l'estiu, no em digueu per què, o sigui, és molt mood estiu el ritme, sobretot al principi, després ja quan arriba la part més xunga del llibre doncs no és tant el mood. Llavors, al llegir aquest llibre, que la veritat és que me l'havia començat un parell de cops però mai me l'havia acabat, i feia molt de temps que no havia llegit cap altra novel·la de la Mercè Rodoreda, en plan feia molts anys que m'havia llegit l'última, no recordava l'estil i la veritat és que és un estil que és com que ara està molt de moda, no en el sentit de que estigui molt de moda, sinó que sí, em recorda una mica també com el llibre de Canto jo a la muntanya balla, com aquest ritme, és que no sé com dir-ho, tan melòdic, no?, a l'hora d'escriure. Vale, no només parlaré del seu estil, perquè segurament hi ha molts llibres i molts papers i moltes coses sobre el seu estil fantàstic, espectacular, que a una booktuber no li agrada. A una booktuber catalana, que ens coneixem, ja ho hem parlat, no passa res, Misha, t'estimem igual, t'ho perdonem, perquè és la Misha, però ja està. I bueno, i també a nivell de la trama, molts la coneixeu ja, no? La Colometa, que al principi s'anava a dir la Colometa, passa per diferents fases de la seva vida, des de la seva solteria fins al seu segon casament, passant pel mig de la Guerra Civil, la mort del seu marit a la Guerra Civil, les penúries de la Guerra Civil i, doncs, un futur una mica més esperançador o, bueno, si més no tan desastrós com el drama que podria haver arribat a ser. Però l'important de tot això és veure com evoluciona el personatge de la Colometa al llarg de tota l'obra i crec que és el que li dona el punt més interessant, igual que la salvatge de la Clara Simó, perquè vas veient a diferents etapes de la seva vida com va sentint la pròpia vida, les pròpies experiències i com s'hi enfronta realment, no? I a més coses molt quotidianes, no? Que hi ha escenes bastant quotidianes i pensaments de la Colometa que són bastant... És que tinc alguna cosa apuntada per aquí. Crec que aquests dos llibres el que més descriuria és l'experiment d'experimentar la sensació. Molt bé, Marta. No, però sí que experimentar aquestes sensacions que costa tant no de trobar els llibres, més que la trama, que també, però que són més conegudes, que a fi de fi, doncs, un bon llibre no només és una bona trama, sinó tot el que hi ha darrere aquest llibre. I el que anava a dir, doncs, aquestes escenes quotidianes té coses bastant interessants i reflexions, no són reflexions, sinó com la pròpia vida de la Colometa, no sé, en plan, a veure si us trobo alguna cosa. Veus, aquí poso, la vida de la Colometa, que trista. Així com aquesta bellesa de la desgràcia també, en algunes parts. Bueno, no sé, que si no porto posar pobra Colometa tot arreu, en plan, pobra Colometa, pobra Colometa, pobra Colometa, 24/7, pobra Colometa. Bueno, espero que us hagi agradat. Aquestes recomanacions són perfectes i s'adapten molt a l'estiu. He de començar a trobar adjectius a part de bonic, preciós, en plan, agafaré el diccionari aquest de sinònim d'Albert Jané, crec que és. Gràcies, Albert Jané, o com et diguis per salvar-me tants treballs de la universitat. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim, però abans de marxar, i com no vaig arribar a pensar el vídeo que desmuntava la J.K. Rowling pel tema dels seus tribits transfòbics, i sembla que un altre cop és que realment és com una bola, en plan, les TERF pesades, us deixaré què vol dir TERF aquí, pesades un altre cop amb el tema de que les dones trans no són dones o que les dones trans són dones trans, en plan, pesadíssimes, i estic fartíssima en plan d'aquest debat estúpid, vale? I de J.K. Rowling i d'aquestes persones transfòbiques, i només dic que les dones trans són dones. Adéu, fins la setmana que ve.